Sóc un minairo, una criatura tan i tan petita que, de fet, no em pots veure a ull nu. Potser amb alguna cosa d'aquelles que els humans anomeneu microscopi ho aconseguiríeu, però sóc un ésser tan inquiet que no estaria prou estona aturat perquè ho poguéssiu aconseguir. De totes maneres, per què veure'm si em podeu sentir? No vaig mai sol, sempre m'acompanyen els altres companys minairons. Quan topem amb algun humà fortunat, o no tant, que ens troba en un canut d'agulla, ens sortim ràpidament, brunzint i formant un núvol fosc, com les abelles quan surten juntes d'un rusc que està sent atacat, i cridem, ansiosos, què farem? Què direm? Els humans, aleshores, ens manaven les feines més difícils que els hi passaven pel cap, sembrar collites, construir cases, tenir cura del seu ramat. Feines, al capdavall, que els humans trigaven setmanes, o mesos, o anys fins i tot en acabar, que nosaltres teníem liquidades en poc temps, de vegades escassos minuts. I llavors demanàvem més feina, i si no en trobàvem cap, acabàvem per matar el nostre alliberador i tornàvem a la nostra agulla. Hi havia d'altres vegades que trobàvem humans que ens manaven feines més difícils i ens mantenien ocupats tant de temps que l'humà moria abans que l'acabéssim. Aquesta és la nostra llegenda. Us la podeu creure o no, tant se val. La qüestió és que avui dia els humans cada poc cop ens van oblidant més i més, i la nostra feina ha quedat més i més reduïda. Per això, com tothom, hem decidit adaptar-nos als nous temps i a les noves tecnologies i buscar-nos una nova feina, de més llarga duració, de caràcter més etern, i esdevenir inolvidables pels humans. Com? Ho descobrireu si us infiltreu en les pàgines del bestiari.